bueno, és la segona prova puntual pel Campionat de Catalunya. La data s'ha passat de setembre, ara a principis de març, a última hora, i ha sigut un ratll que hem tingut que pencar molt fort per tenir-lo a punt. I bueno, es presenta molt bé, un ratll més llarg que l'any passat, tindrem amb una jornada, un ratll molt compacte, són 300 quilòmetres de recorregut i són 126, crec, i pico de cronometrats. Vull dir que és un ratll molt divertit, amb novetats, amb un tram nou, que és el de Malanyà-Vilanova de Berguedà, que és un tram molt divertit. Una de les novetats d'aquest any és el canal de Telegram per públic. És molt interessant perquè tot el públic estarà, els que estiguin connectats, estaran en contacte directe amb la base i aniran rebent la mateixa informació que nosaltres rebem a la base. Si hi ha un retras de la caravana per algun motiu, si hi ha un forat al mig, si hi ha un tram s'ha obert o no s'ha obert, tot això es podrà seguir pel canal de Telegram. Pues sí, ahora vamos a salir a probar el shakedown, a ver qué tal con el coche, qué tal con el setup. Esperemos que todo bien, ya lo hemos testeado antes en el Rally Lloret. La verdad que los tramos todos son brutales. El primero me parece espectacular. Luego el último de la tarde también es una locura, un tramo espectacular, súper peraltado, me encanta. Y yo creo que el más técnico, el más difícil va a ser el primero de la tarde, que es muy estrecho y con un asfalto no muy bueno. Pero bueno, habrá que pasarlo y a ver qué. Bueno, pues ya ves que venimos del World Rally Car México, venimos de tierra, sin probar el coche. Este coche no es el que venimos manejando aquí al Rally Lloret, pero la llana de hace tiempo que me gusta mucho, ya lo he corrido pues el año pasado con un Renault Rally 5 y le tengo especial ilusión al rally y ojalá que nos hagan bien las cosas mañana. Thank you.
edició de La Llana. Nosaltres ja des de quan La Llana era amb sede i amb la base de Sabadell, nosaltres ja hi solíem sortir. Aquest any tornem a repetir amb el Sergio Maravilla al meu costat, el Luca no pot vindre avui, així que sortim amb el Sergio. I és una reedició que ja hem començat amb novetats, perquè avui és divendres tarda, ara mateix, i ja hem fet un shakedown, un petit shakedown, que sempre és una novetat, és una nova cosa que l'organització pues, planteja, i jo sempre pues, aplaudeixo aquestes iniciatives. No? I després demà tindrem un rally segur que molt llarg, el primer serà molt, molt llarg, i tant de bo a la nit, a les 11, a les 12, quan estem a l'entrega de premis, pues, estem tots sanos i salvos. Però bueno, un rally exigent, molt llarg i amb ganes, com sempre. Doncs, bueno, aquesta temporada 2023 intentarem estar als màxims ral·lis possibles aquí al català, no marxarem fora aquest any, sinó que estarem per aquí, i res, intentar doncs, gaudir-ho, el primer de tot és gaudir-ho, i després, doncs, si podem fer algun resultat així, un top 10 o una cosa d'aquestes, doncs res, són els petits objectius que tenim aquest any. Aquest ral·li serà complicat, jo crec. Serà complicat perquè jo crec que demà a la tarda la meteo serà molt, molt, molt variable. Llavors serà una mica, jo crec que serà més supervivència que no com altres ral·lis que hem tingut que sortir més a l'esprint, més a apretar. Jo crec que serà més de gestió de pneumàtics, gestió de ritmes, aviam si podem acertar-la. Aviam, però ho disfrutarem. Un tram d'aquí la Llana. Per mi el de Gombrèn. A sortir del poble dona molt d'ambient, això una. Després, que són curves, curva, curva contra curva, curva contra curva, no hi ha quasi rectes fins al final, que hi ha un tros ràpid que també és molt xulo, però jo crec que Gombrèn. Però després, clar, no podem obviar que passem per Santigosa. No? Santigosa, tram del Mundial, i home, passar per allà posa la pell de gallina, la veritat. La veritat és que és molt xulo, la baixada cap al final és molt, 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 molt guapo, molt. Bueno, el planning és fer tot l'SCR sencer, fer el Cera també, intentar-ho com a mínim, que el cotxe duri, sumar quilòmetres i l'any que ve tenir bastanta experiència per poder estar amb els de dalt. Ara és impossible, perquè acabo de començar fa molt poc, però bueno, sumant quilòmetres està clar que amb ganes i quilòmetres es podrà i ho aconseguiré. Llavors, bueno, aprenent-me tots els trams nous, perquè ella ja se'ls coneix tot, però jo encara no. I bueno, a poc a poc. Bueno, pues el Rally de la Llana jo ja l'he fet en diverses edicions. La primera va ser el 2015 i bueno, cada cop no, el van canviant. Al principi va ser allà a la zona de més de Sabadell i ara estem aquí al Ripoll. L'any passat també el vaig córrer, va estar superbé. I bueno, l'objectiu d'aquesta carrera és anar sumant quilòmetres en un cotxe que jo no m'havia pujat mai, és a dir, és anar sumant amb ell. I res, l'objectiu sobretot d'acabar i de gaudir dels trams que són molt xulos. Doncs l'objectiu general d'aquesta temporada és sobretot aprendre, sumar el màxim de quilòmetres. Estem fent la beca R2 de la Federació Espanyola d'Automobilisme i doncs el que volem fer també és doncs, anar aprenent aquests nous ratllis del Campionat d'Espanya i anar sumant quilòmetres i experiència de cara al futur. Doncs els objectius de la Llana són iguals en els objectius d'aquest any, aprendre, sumar el màxim de quilòmetres i sobretot també disfrutar molt perquè és un ratll molt maco la Llana. Bueno, jo crec que Llaers, perquè és un tram on no destaca el cotxe que portis, no destaca la potència, destaca la conducció del pilot i doncs això a mi m'agrada molt.
Molt bona tarda i benvinguts de nou a aquesta 24a edició del Rally de la Llana, aquesta prova del campionat, segona del campionat de Catalunya de Rallis, cita organitzada pel Motor Club Sabadell i que doncs, ens porta ara amb un dels trams mítics d'aquesta edició. I és que, mentre veiem el Sergi Pérez sortint en el cotxe zero, doncs, després de 7 trams disputats ja fins a aquest moment, doncs arriba el moment d'aquesta primera passada per Santigosa. El tram de Cana Santigosa ens portarà, doncs, com bé mencionàvem, escoltàvem en el vídeo introductori, doncs, un tram mundialista, un tram, com escoltàvem, que posa la pell de gallina només de circular-hi, només de participar-hi. I aquí tenim ja el Xavi Vidales en imatge en l'Skoda Fabia RS, aquell dorsal número 1. Doncs que serà, evidentment, el primer pilot en prendre la sortida. Mencionem també, doncs, ja que estem i mentre esperem aquest moment de la sortida, doncs, que el Xavi Vidales és l'home que capçala la general amb el Jordi Hereu al seu costat. Aquest avantatge de doncs, una miqueta més d'un minut, un minut i 12 segons, sobre l'Alejandro Mauro i el Diego San Juan, amb l'Skoda Fabia Rally 2 Evo. Mentre que el Mariano Parés i l'Eduard Ferran ocupen la tercera posició amb l'altra Skoda Fabia RS. Per tant, aquest triplet d'Skodas que ocupen les tres primeres posicions. Mentre pel darrere, doncs, quart ve el Xavi Domènech amb el Brutus, amb el Porsche 997 GTRS, donant sempre espectacle. I espectacle hem tingut doncs, durant tot el dia. I ara, això sí, doncs, pendents una mica també del cel, perquè doncs, el tema, aquí veiem, no té mala pinta, però doncs, hi ha alguns núvols que amenacen, com a mínim. Volen donar alguna petita sorpresa a tot el sol que hem tingut durant tota la matinal, que ja ahir l'esperàvem, l'esperàvem una mica de canvi, sabíem que la tarda podia ser una mica més mogudeta, i cada moment, doncs, bé, s'aguanta, però haurem d'estar ben pendents. I és que això no ha fet més que començar aquesta segona part de l'esdeveniment, que, com dèiem, doncs, ja portem 2 trams disputats per la tarda, hem fet la segona passada per Alpens i la primera per Llaés. No saben on està el triple i el doble. Trams, per cert, on el més ràpid ha estat en els dos casos el Xavi Vidales. Dos escats més per líder del rally. Ho té claríssim, Ho té claríssim. Vist breument en el Sergi Pérez, de nou amb el cotxe zero. I aviat estarem ja llestos per aquesta sortida del primer dels participants, recordem, de l'escuderia Motor Terrassa, amb el Fabia RS, Xavi Vidales i Jordi Hereu, que, com un cop més insistim, són els homes que ocupen aquesta primera posició, amb una sòlida avantatge i que, per tant, doncs, ho tenen tot de cara per arrodonir aquest Rally de la Llana. Camí a una possible victòria. Ara, això sí, sempre s'ha d'acabar primer, s'ha d'arribar fins al final i no s'ha de donar mai res per fet. I és que sabem que el món dels ral·lis doncs, té una tendència a tirar algunes sorpreses quan menys espera. Tindrem per davant, recordem, doncs, la presència de gairebé una seixantena de participants
del campionat català de ral·lis, però hi afegirem també, doncs, dins d'aquesta 60ena de participants, doncs hem de tenir en compte que hi tindrem diferents trofeus. Tindrem per aquesta incorporació del Volant RAC amb aquests 5 participants, tindrem doncs, diversos challenges, com poden ser el Challenge Saxo 8 vàlvules, el Challenge Michelin, el Challenge Pirelli, i evidentment tindrem també els participants del Campionat de Catalunya de Regularitat, tant en les divisions d'esport com en la divisió estàndard. Recordem, tots els dorsals que estiguin per damunt de, o anem a dir, que estiguin amb 3 xifres, doncs tots aquells seran els que estiguin en divisions de regularitat, més enllà del 100 en regularitat esport i més enllà del 200 en regularitat estàndard. Així doncs, començarem amb els participants de les categories de velocitat, que evidentment doncs, són els que busquen el registre més ràpid, sense pensar en mitjanes de velocitat, que repassarem després quan arribi el moment pertinent, però doncs, els participants que inicien l'activitat d'aquí uns pocs minuts, com dèiem, doncs, seran els que buscaran aquests millors registres sense haver de preocupar-se de cenyir-se a certs registres, a certs temps i a certes velocitats. Dins que de la situació aquí, el punt de sortida, recordem, doncs, mentrestant, els detalls d'aquest tram que veurem a continuació de Santigosa. Un tram de 15,02 km. Com dèiem, doncs, un tram mundialista, un tram conegut per la seva presència a les cites del campionat del món, o anteriors cites del campionat del món, i que per tant doncs, els participants els donarà una oportunitat única de viure doncs, una experiència a l'alçada de les circumstàncies. Això sí, una prova que ja ha tingut uns trams verdaderament espectaculars, com tots els pilots comentaven. Que maco ha estat a l'Alpens, que maco ha estat fer-lo 2 vegades consecutives, com l'han gaudit els participants i com ja ens avisaven els propis pilots i copilots abans d'iniciar-se el ral·li, doncs que aquests últims, aquesta anem a dir jornada de la tarda, doncs tenia uns trams increïbles, no? L'Alpens, un dels grans favorits, també n'han parlat molt bé de les dues passes per l'ES i compta doncs amb això, no? El tram mundialista que ens toca ara, per tant amb una experiència ben especial i on els pilots i copilots podran lluir-se d'allò més. Tenim la cua ja llesta per preparar-se de cara a aquesta sortida. Foto pel record allà al darrere. Clar que sí. I em sembla que ben aviat ho tindrem ja tot a punt per l'inici. Mentre, doncs, com dèiem, estarem també almenys amb un ullet pendent del que passi per dalt, pel cel, que no ens caigui alguna pluja que ens pugui donar alguna sorpreseta, perquè les previsions eren bé variables, com a mínim. Seguint amb el repàs d'aquesta classificació general, parlàvem d'aquesta tripleta dels Skoda que ocupen les primeres posicions, amb el Porsche 997 GTRS amb la quarta posició del Xavi Domènech. Doncs sembla que ja anirem a camí d'iniciar el tram en res. Doncs seguim amb la cinquena posició del Marc Comas i la Lorena Romero. Tenim una altra dels Skoda Fabia, en aquest cas un R5. I sisè, doncs, el Gil Membrado amb el Manel Muñoz al seu costat, escalant posicions i ocupant aquest sisè, a més líder, lògicament, de la seva categoria. I
Prado, com dèiem, ocupa aquesta sisena posició la general, tot i que ens apuntava molt bon seny el Gil, que deia que la intenció principal és la d'anar aprenent temporada. I aquí tenim ja, doncs, arrenquem el tram de Santigosa amb aquesta experiència que tenen per davant els pilots, d'allò més espectacular, segur. I de moment, doncs, com dèiem, amb el Xavi Vidales i el Jordi Hereu, que són els primers a prendre la sortida. Però aquí no ens esperarem gaire, ben aviat ho tindrem ja tot en marxa, també pels segons pilot i copilot en sortir. Es tracta de l'Alejandro Mauro i el Diego San Juan, els tenim en imatge. Veiem aquest fantàstic Fabia Rally 2 Evo, preparat per Mapo Motorsport, l'equip del pilot exmundialista del Txell Pons, un pilot amb moltíssima història en el món dels ral·lis al nostre país, a la nostra terra. I amb aquest mundial en categoria l'any 2010. Aquí tenim sortida també de l'Alejandro Mauri, el Diego San Juan, segons participants en prendre la sortida. Però aquí no s'atura l'experiència en cap moment, perquè seguim amb el Francisco López i el Borja Odriozola, amb els pilots i pilots del Hyundai Motor Espanya. Està venint aquí una mica a preparar també part del seu programa al Campionat d'Espanya, de moment ocupant la setena posició. I veurem, doncs, com es desenvolupa els últims tres trams per ells, perquè de ben segur que buscaran reaccionar i empènyer una mica més en les últimes possibilitats de lluir-se. Aquí tenim sortida de Francisco López i el Borja Odriozola, que són la tercera estructura, el tercer equip en entrar al tram, assegurant-se el comissari que la posició és correcta per la sortida, en aquest cas pel Porsche 997 GTRS, el Brutus, el Xavi Domènech i la Susana Cercadillo. Espectacular aquest Porsche del Motor Club Sabadell, com ens agrada i com ens fa recordar indubtablement amb aquelles presències històriques dels Porsche, doncs, dels anys 60, 70 i 80. Però com no podem evitar pensar també en aquests RGTs. Que sembla tan poc adequada pel món de ral·lis i que, malgrat tot, doncs, estan potser entre els cotxes preferits de l'afició. Hem vist l'augment, una imatge del Xavi Vidales en marxa, també en tram, aprofitant aquestes càmeres que tenim situades al llarg dels 15 quilòmetres. El Marc Comas i la Lorena Romero ens han de sortir a pista, abans de l'equip PSR Sport. I això és també per atacar el tram, recordem, ocupants de la cinquena posició ara mateix de la general, després dels resultats del setè tram. I ben sortir d'aquí, ben atacada. I això que fa és demostrar-nos un cop més que aquí no n'hi ha ni un que es guardi ni un sol segon, ni una sola dècima a la butxaca. S'ha de sortir a buscar el màxim rendiment. I en imatge ara, el Gil Membrado, recordem, que ara fent els enllaços al Manel Muñoz, el seu copilot, perquè Gil Membrado és jove estrella, ara als 16 anys, i per tant, doncs, la normativa, en aquest cas, mana.
fiesta del PSR Sport. Doncs sí, com es deia, ve el propi Prado. En un any, el que l'important és aprendre, fer molts quilòmetres, el propi pilot. Molt important fer aquests quilòmetres, completar-los, aprendre'n, entendre com competir en aquestes circumstàncies, en aquestes superfícies i seguir aquest programa de desenvolupament de pilot que té, sobretot ara, que compta també amb el recolzament de Red Bull. L'hem vist en el casc, el logo de la famosa marca de begudes energètiques, des d'aquest 2023 forma part també de la història esportiva del Gil Membrado. Vist breument el Fabià Reixa, el Maria Parés, i que espectacular que es veu el Porsche, el Brutus. Ens encanta veure'l. I ben situat a l'auto de Vaporo, del Josep Maria Soler i el Josep Ramon Ribolleda. Espectacular aquest Ibiza Kit Car, que ens porta doncs en una altra època, ens porta en una època de mundial, en una època de títols, d'èxits, de F2, en aquella categoria, anem a dir, secundària, o aquella categoria de plata del mundial de ral·lis, en la que es ve història en el nostre país. Aquests èxits, una marca de casa. Uns èxits doncs, que potser, en certa forma, no han recuperat. Els èxits obtinguts també per Skoda en temps recents. Una marca doncs, tot sovint aprofitada en la categoria coneguda a dia d'avui com a Rally 2. Però de màquines no ens en falten avui, no ens en falta ni una, estan totes les que hi han de ser, com la del Frankie Oliver, Francesc Oliver, que acompanyat en aquest cas pel Carles Cortés doncs llueix aquest fantàstic Mitsubishi Lancer Evolution 6, l'Evo 6, a més amb aquests colors que després s'imitarien en aquell TMR, Toby Makinen Racing, Toby Makinen Edition de l'Evo. Els logos de Rally Art, els logos que duien també el mundial. I hem de reconèixer que fins a cert punt, doncs, aquestes decoracions són les que ens porten doncs, a somiar aquests moments de somiar en el passat i de recordar doncs, un passat que segueix ben viu, com el veiem en imatge. Ara mateix, Oriol Boluda, Francesc Sabater, amb aquest Clio RS 2 litres Ragnotti, aquest vehicle homenatge, aquesta inversió del vehicle en homenatge al Jean Ragnotti, un pilot doncs, històric per Renault a la competició mundialista de ral·lis, però que un cop va acabar doncs, d'estar a la categoria reina, va decidir que per què no seguir competint, per què no seguir gaudint de ral·lis, encara que fos Monte Carlos amb Renault Clio. I clar que sí, evidentment, i molt bé, i el Clio doncs, és una màquina perfecta per fer-ho. Així que, doncs, així ho feia el Ragnotti, i així ho feien, i ho fan els pilots dels Clios edició Ragnotti. Segur que més d'una i més de dues vegades han vist alguns vídeos del Sant Ragnotti fent aquelles rampoines, aquelles salts, aquelles salvatjades amb els Renault R5 Turbo allà en els circuits del món, quan anaven amb la fórmula Renault i portaven com a espectacle
s'havia de posar el cotxe a dues rodes, es posava el cotxe a dues rodes, i s'havia de fer uns tres virolles consecutives controlades, es feien tres virolles consecutives controlades. I tenim en pista també sortint, doncs, parlant d'aquests Renault R5, en aquest cas un Renault 5 GT Turbo, doncs el David Roquer i l'Albert Traserra, amb aquest auto de l'escuderia Osona, doncs que ja prenien la sortida fa uns instants. I el cantó, aquest Ibiza, pèl, potser exagerat aquí, pèl, potser llarg, molt disfrutament per part del públic, molt gaudí, que els hem sentit, el públic, que sapigueu que us ha sentit des d'aquí. I anem a veure aquí la repetició com ha entrat de canto, sí senyor. Així és com s'ha d'anar, atacant agressius, buscant els registres. Ens encanta. I és just pel següent participant, estem parlant d'aquest Citroën DS3 Sport R3T, aquell vehicle d'una mica de normativa mixta o de situació mixta dins de les normatives. Aquest cas pilotat pel Josep Anton Domènech i que compta amb el Manuel Marchal com a copilot. I agressiu també el Franqui amb el Lancer Evo. Caram, caram, com ha vingut el Franqui Oliver. I ens sembla que veient com entraven llargs aquí, ara va una repetició, com entraven ben agressius. Doncs ens sembla, amb aquesta agressivitat que hem vist en l'angle i també tenint en compte com estaven els parabrises dels autos, que estem tenint pluja. De fet, hem vist algunes tímides gotes d'aigua ara en el vidre del Peugeot 306 de l'Eduard Toneu i el Josep Mármol. Aquí doncs, potser no plou com per haver-los de fer servir, però més endavant toca posar-lo en actiu i toca treure's l'aigua. Però si toca treure's l'aigua dels vidres, vol dir que també n'hi ha a l'asfalt. I si n'hi ha a l'asfalt, això vol dir que redueix l'adherència. Compte perquè, ho hem dit, les sorpreses estan a l'hora del dia. Sí, sí, tant i tant i tant que tenim aigua aquí. I tant que tenim aigua. Ara sí que ja hi som tots. I com deia, amb un rally com aquest, que sembla que està tot ja prou posicionat, doncs mai es pot donar tot per fet, perquè ens queden tres trams per davant. Ens queden, per tant, posicions per definir i ordres que poden canviar. David Cárdenas i Eric Scaloni en imatge amb aquest 206 GTI, una màquina que ja mencionàvem pel matí, recordem-la, sempre com el que és, una màquina fantàstica pels ral·lis, una màquina que se la va veure molt sovint tant per categories nacionals com a ral·lis internacionals i que el vam veure força per aquí, doncs, tant per Espanya com, doncs, per exemple, França. Molt, molt, molt popular, França. Són sis. Epa! Aquí, doncs, lluitant amb la falta d'adherència al David Roquer. I és que estem parlant d'una zona molt i molt delicada, Volem una repetició. S'ha trobat just al mig del punt de traçada, com de cop. Sense adherència, i bé, ho ha salvat in extremis. Un somriure còmplice del Carles Planell al costat del Joan Morros amb aquest Volkswagen Golf GTI fantàstic. Ells la categoria F2000, categoria tan àmplia que és una macrocategoria que ens inclou doncs forces vehicles i d'aquests, en aquest cas dins de la, inclosos dins de la categoria del Challenge Michelin. Un altre Ibiza, en aquest cas un GTI 2 litres 16 vàlvules del Javier Carrillo i el Oriol Córdoba. I això sí que és virolla, compte, virolla de Anton Domènech i el Manuel Marchal. I és que ho hem dit, està molt delicada la pista en aquell punt.
i el DS3 Sport ha tingut un petit ensurt, sense conseqüències, això sí, però bé, alguns segons perduts hi hauran. I això és el que es trobaven. Sí, sí, al límit de l'adherència. I tant al límit, doncs, que han trobat el punt on s'acabava. Que a poc sembla que es va incrementar una mica. Ho veiem, mans del Joan Prats i el Jaume Curt. És el seu Renault Clio. Té la gent del restaurant Can Gurt. I tant, que hi ha moltíssima aigua aquí. Cada vegada n'hi ha més. Aquí arriben ja avisats els pilots, eh? Arriben ja avisats a l'Eduard Toneu, que sabia que el que anava s'ho veia. I ha afrontat aquesta zona amb molta més potència. I compta aquí, doncs, perquè els primers pilots en sortir a pista es poden trobar amb un avantatge claríssim. Una pista, doncs, molt més practicable i molt més ràpida, també. Això anirem estant pendent de la classificació d'aquest tram. A mesura que vagin passant els vehicles més competitius i podem començar a mirar ja quines són les posicions. David Páez i el Jordi Soldevila. Quina imatge. Amb aquest sempre curiós, sempre peculiar, però sempre espectacular Citroën C2. Ben compacte. Cotxe, doncs, amb el que, per exemple, recordem fer moltíssimes piruetes esportives en el Dani Sordo. Com era capaç de fer-lo volar de manera possible. Tenim ja a pista, ja a tram, ja en marxa. I cada vegada més aigua dins del tram ja. S'ha de portar aquesta molt de compte, perquè no és gens fàcil. Cárdenas. Passant aquesta secció, doncs, prou cura i sense gaires problemes. I aquí, doncs, tenim el primer dels pilots del volant RAC. L'hem vist durant uns instants, el Gerard Julià i el Jani Banyet. Pren a sortir en el tram. Si plou, que plogui així. Que veurem com ho gestiona, perquè haurà de trobar-se també, doncs, en solucionar o en gestionar aquesta complicada caiguda de pluja. I és ja el número 25 per prendre aquesta sortida amb el Peugeot 208 del PureTech. I ara sí que ja, de sorpreses, aquesta està complicada i ara es veu, ara és evident. Veu que hi ha una petita pluja fa una estona, ara és ja real al 100%. I sí que poc a fer-hi per part dels participants, que ja, doncs, han de gestionar el que hi ha, han d'acceptar el que hi ha i fer-ho, doncs, el tram el més ràpid possible. També serà el cas per l'Aleix Arcarons i el Cristian Gómez. Aquest últim aquí veiem en primer pla. Recordem que estem mirant des del costat del copilot. Aquí ha començat fa molt poc a ploure. Fet que ens agrada també, perquè normalment, doncs, veiem els pilots.
menja més. Serà interessant veure doncs com evoluciona, si arriba a alleujar en algun moment. Però ens sembla que està complicat. Arnau Bartés, sí, el Miquel Velilla. Comença a prendre la sortida amb el volant RAC. Sánchez. Sí, però aquí Ripoll també va ser. Allà a la plaça la gent també. Sí, senyor. Són els quarts participants. Fins ara. Adéu. Del volant RAC. Quarts també, doncs, candidats a aquesta competició. Que han lidiat, doncs, amb trams prou diferents al llarg de la jornada d'avui, ja que, d'alguna manera, cada un d'ells tenia doncs el seu propi desafiament. I aquest ens afegeix aquest detall que ja veníem apuntant, que tenia pinta que tocaria gestionar-lo doncs amb la climatologia canviant. Ho esperava més de la jornada d'ahir. I la nostra càmera POV, el punt de vista dels amics de Cop de Gas, que es troben ja al regrupament de Sant Joan de les Abadesses i que doncs potser ens aconseguiran portar algunes paraules i impressions als participants que vagin arribant a aquesta zona de regrupament. Nosaltres mentrestant doncs seguim veient participants, en aquest cas doncs amb el Joan Calder, Joan Calderé i el Joan Ramírez. No, disculpin, amb el Joan Sofias i el Bartomeu Palleres. Que últim dels participants del volant RAC. Aquests sí que són. El Joan Calderé i el Joan Ramírez estan més pendents gairebé de l'auto que venia pel darrere, aquest fantàstic 106 Rally. No, no, sí. M'agrada la pelota. Aquest sí, no, aquest sí, sí, perquè ja no es vol la pelota. Quin contrast entre màquines, eh? Quin contrast entre màquines. Amb les dues imatges que tenim en pantalla, aquest Skoda Fabia. I el Peugeot 106. Fantàstics tots dos a les seves maneres i compartint tots dos afició, prova i fent-nos gaudir a tots plegats. Veiem en aquesta zona tan delicada. Ja el Joan Calderé i el Jordi Ramírez per prendre la sortida amb aquest 106 Rally S20. Vam afrontar això, aquestes condicions de pista. Epa! Aquí ho hem vist de molt a prop, però això no ens ha impedit veure com doncs l'Arnau Bartés
feia tota una masterclass de control per mantenir el seu 208 PureTech amb les quatre rodes apuntant en la direcció en la que toca i no en una direcció equivocada. Ja. Lo que pasa es que está cayendo aquí una que no veas. I seguim veient els següents participants. Tenim el Gerard Sunyer, tenim el Josep Maria Llorenç. Pilot i copilot. El següent auto, no? No, el Felipe Rego i l'Eloi Vázquez. Disculpi, amb aquest número 32, amb aquest 206 GTI. I com arriba un altre dels 208 de... El volant RAC, en aquest cas es tracta del Pol Gómez. Que bé que ho ha fet, eh? Que bé que l'ha fet aquesta zona tan delicada. Veiem la sortida d'aquest 206. Auto força més convencional. El Daniel Olivas i el Gerard Ortiz amb aquest Renault Clio. 18-16, Lluís, a dos, 18-16. A Cessa? A Cessa. Cessa, a Cessa. Ara toca Cessa. Ens meravella, aquesta presència d'aquest auto aquí. Ens meravella perquè, ja ho dèiem abans, són aquests records que ens donen d'aquests... vehicles que també funcionaven en l'asfalt, a les copes de promoció en Espanya com a França. Petit moviment per part del Joan Sòcies. Sortida. Aquí sí que ja s'ha fet necessària la presència dels paraigües o les gorres. BMW 325 del Francesc Xavier Soler i la Denisa Bianca. Aquest auto de categoria pre-93-5. Aquí els tenim sortint, com dèiem, el Francesc Xavier Soler, la Denisa Bianca Mug, doncs que es llancen a l'aventura, al desafiament, i aquesta primera passada al tram de Canes Santigosa. Entraran ben aviat l'Ignasi Contijó i el Xavier Mitjavila. I
Efectivament, aquí la paraula clau que sentíem, regularitat, sí. No tant perquè fossin de la categoria de regularitat, sinó perquè s'ha de ser regular en aquestes condicions, quan està complicada. Doncs... s'ha de saber estar, també. I creuen. Què passa, ningú? Lluís, no trenc cartell. Com que no trenc cartell? La meva cartera. La meva cartera. I els Aymeric, els germans Aymeric, Joan i Gerard. Amb aquest BMW 320 i E36. Perdó. Com ho dèiem aquest matí, ens encanten els BMW en aquestes situacions. Potser pel poc habituals que són a dia d'avui i el molt que ho havien estat en el seu temps, en el seu moment. Un voluntari que vagi a control horari. Martí i el Xavier Marín, minuts, amb aquest Fiat Abarth Punto, d'aquesta categoria N3. Que també es tindrem en tram, doncs, ben aviat. I que bé, arriben aquí ja. Doncs no els he trobat, pluja en el camí d'arribada cap al tram. Casa no s'arriba de novetat. I que per tant quan arriben a les zones més complexes, com mínim ja van rodats. I quan arriben a aquest punt, per exemple, que veiem en pantalla, ja no arriben com alguns dels primers participants a arribar-hi. Morri els agafa per sorpresa, tot i que compta, perquè encara es pot trobar, encara es pot donar-se. I en aquest cas, per molt que la pluja ja la sabessin, per molt que ja la controlessin, doncs el Daniel Olivas i el Gerard Ortiz han tingut un petit moment doncs d'entretenir el públic més del que potser ells haguessin pogut. Però bé, sense grans conseqüències, més enllà d'una petita pèrdua de temps. A mi el que ja el fet, tio. Sí. Pues mira com estàs tu! I endavant! Com a l'Edgar Pérez i l'Albert Camara, també. Vale, ara sí. Ai, 22, ja hem quedat? 22, sí, senyor! Acabem aquest magnífic sense ir fàlic. Molt i molt curosos, en aquest cas. Xavier Soler i la Denícia Bianca. Aquest BMW no han pres riscos en aquesta zona angular, aquesta zona més tancada. Estaven ja i finalment ara doncs prenen la sortida amb aquest dorsal número 40 al 106 S16. Albert Camara i tenim una altra virolla. Ben resolta, compte endavant, fantàstic, sí senyor, que ben feta, que bé que ens ho hem passat amb l'Ignasi Contijó i el Xavier Mitjavila, que quan han vist que tenien una virolla han dit: anem a corregir-ho com Déu mana amb aquest fantàstic 360 i endavant! Molt bé, molt i molt i molt bé! Una miqueta més cap allà, si no us importa. Gràcies, no? Tranquil, home. Animats ja l'Alfons Sánchez i el Ricard Sacristán amb aquest 206 GT, recordem, amb aquesta carrosseria
preparada per perquè l'autobús mundial estigués la mida de i el BMW al límit de la tendència no sé si s'acaba superant mai. I doncs tenim aquest moment càmera POV, punt de vista, que ens permetia veure la posició de sortida del tram gairebé des dels ulls, doncs com si fossin pilots. I tancada la porta, doncs el Josep Franquesa i el Domènec Castellet ho deixen ja tot llestos per prendre la sortida en el seu 306. Motor revolucionat i au, amunt! Cap endavant el tram. Cap endavant aquesta primera passada del Santigosa. Compte, també, un altre viroll aquí, punt delicadíssim. Amb aquest Fiat Abarth, punto de l'Artur Martí, que doncs ho ha passat una mica pitjor. I li ha tocat, doncs, tenir aquesta pròpia viroll. Pendents també, mentre veiem l'auto de l'Àlex Gubianis i l'Alba Lloberes, aquest Golf GTI que veiem durant un moment, pendents també del relocament. Altra Eivissa, altra GTI, 2 litres, 16 vàlvules, en aquest cas el del Jesús Martín i el Jordi Sánchez. Aquesta enganxina, aquest anunciat, que ofereix doncs, a les marques, a les empreses, que utilitzen aquell espai, si es anuncien. Prendran la sortida en breu. Estem revolucionant ja el motor, però no els hem arribat a veure prenent la sortida, però sabem que s'hi han trobat. I compte, compte, compte! No, l'ha controlat molt i molt bé. Ho ha fet molt bé al límit de l'adherència a l'Edgar Pérez, que no ha acabat patint una virolla. I veurem com ho gestionen alguns dels cotxes, doncs... amb més edat, anem a dir, com pot ser el del Mario Joan Romeu i el Vicente Rodríguez, aquest Celica. Espectacular, fantàstic. Admeto, potser un dels meus preferits, dels que hem vist i veurem al llarg de la jornada d'avui. Aquest ST162, que a més amb aquests colors ens porten indubtablement a aquella època del Carlos Sainz Sènior, que es para. Èxits. Caram, com n'està caient d'aigua, eh? Com n'està caient d'aigua, com està plovent. I complicada aquesta gestió per part de pilots i copilots. Doncs com l'Oriol Avilés, la Brigitte Saurí, que es trobaran, doncs, amb una pista, doncs, completament tapada d'aigua, que no era ni molt menys el que teníem quan iniciava l'acció, doncs fa ben bé una miqueta més de 3/4 d'hora, o ben bé 3/4 d'hora, tot i que, ja ho avisàvem a l'inici de la retransmissió, ja ho avisàvem, que compta amb la pluja, perquè podia caure això, sí, això ha estat un llamp, sí senyor,
Sí que ho ha estat, sí. I ara doncs prendrà la sortida. Ara ho veurem, l'Oriol Avilés, amb aquest saxo BTS, 16 vàlvules. Epa! Semblava que el perdia, però no, l'han mantingut prou bé, l'han mantingut prou bé. Aquesta gent del peu a baix motorsport, el Josep Marquesa amb aquest 306. Ah, doncs no s'han arronsat en cap moment, aquí ho veurem. Com ha entrat de cantó i sense arronsar-se, accelerant fort i tornant a posar l'auto en línia recta. Molt bé! Tenim més arribades a la part complicada. Sí, però ben gestionat. Potser una mica llarg aquí, però amb força seguretat. Per part del Volkswagen Golf de l'Aleix Gubianes, zero riscos i tot net. Imatge, el Jordi Puig de Llívol i el Jordi Salada amb aquest Citroën Saxo, un altre dels saxos participants, aquest doncs amb un kit una mica més agressiu, una mica més esportiu, amb l'alaró, amb els splitters de davant, amb la carrosseria, per tant doncs tot un pèl més agressiu. I ja tenim el motor revolucionat, llest per prendre la sortida. I aquí els tenim, doncs no m'ho agradaria veure, però sí que els veiem que ja començaven a moure's. Atenció, l'Ibiza que arriba. Ara aquesta és una complicada i virolla del Martín, del Jesús Martín, doncs que tot i això encara ho ha resolt prou ràpidament. No ha pogut evitar aquesta petita errada. I el Saxo BTS a 8 vàlvules del Quim Quiñonero i el Marc Gutiérrez, que és el primer Challenge Saxo que veiem aquesta tarda. I d'aquí no, ja t'estaran ja llestos per prendre la sortida. I compte, que tornem a arribar a la part complicada. Ara això sí, molt de compte per part del Celica, que no vol cap risc, no vol cap gasto extra. Per tant, aquí doncs el Mario Joan Romeu no pren cap accés. Bueno, bueno. Aquí estamos, aguantando. Y bueno, también hay que decir que espectacular el sitio aquí para hacer reagrupamiento aquí en el medio de San Juan de las Abadesas. Sí. Que también han escogido esta plata. Lástima del tiempo que no acompaña, porque si no... I mentre veiem el saxo de l'Agustín García i la Sònia Montilla, teníem aquest punt de vista de la zona de regrupació a Sant Joan de les Abadesses, amb aquesta quantitat d'aigua que està caient i que ben poc ens ho esperàvem, tot i això, aquest matí, o ben poc semblava que pogués caure amb aquell sol imperial que estava fent i aquell acalorament que tenien alguns dels pilots quan arribaven al final del tram i ràpidament demanaven l'aigua perquè havien amb molta set per la calor que havien passat. Doncs volien aigua
Doncs aquí la tenim, i la tenim per a tots i per a totes. I és per sortir un altre dels participants, doncs, que ja ho fan aquests moments, el Challenge Saxo 8 vàlvules. Seguim, doncs, amb aquell vehicle que mencionàvem aquest matí, amb aquella cara reconeixible de la frontal de l'auto, aquest Ford Focus, amb el número 55 de l'escuderia Gironella, en Joan Riera i el Santiago Soler, que estava fent fort aquí el Oriol Avilés, que tinc un punt de dubtar. Gestionar aquesta secció tan complexa. Doncs aquest Focus, amb aquests colors impossibles d'oblidar, que no li calen pas portar la marca per saber a què ens referim. I ja sembla que algú s'ha deixat algun paquet de mocadors allà al damunt de l'auto. Haurem de veure si dura molta estona allà dalt. Un altre Focus amb el dorsal 56 del Sergi Romeu i l'Eric Rodríguez. Molta, molta pluja ja ara, eh? Tenen les finestres obertes al mínim de tot possible per intentar evitar que entri l'aigua. Ara és que està plovent realment cada vegada més. I arribem a aquesta secció complicada que pot pujar a diversos punts. No en tenim en aquest cas. El Jordi Puig de Llígol entra en el control i se'n surt, doncs, el problema. Tira del Sergi Romeu i l'Eric Rodríguez, altre d'aquests Focus, aquesta tripleta de Focus que ens apareixien seguits. I seguim amb el Roger Serradó i el Jordi Vilalta. Aquest tercer dels Focus van sortir i que seguirem, doncs, amb aquell bon nom, amb aquell nom, bon vehicle que tenim a continuació i que tant ens ha agradat aquest matí, perquè, doncs, ens fa una mica de contrast amb alguns dels vehicles que hem vist, perquè sí, d'acord, alguns dels ral·lis s'ha de nutrir, doncs, d'aquests Focus, d'aquests Celica, d'aquests vehicles amb nom propi i gairebé pedigrí, fins i tot si la unitat en particular no la té. És una unitat de carrer una mica preparadeta, però el nom Focus, el nom Celica, el nom, doncs, Golf, ens porten a certes alçades, no? Però també ens hi porten, doncs, l'auto que vindrà a continuació, però si no s'han fixat, no els hi faig spoiler. Els deixo que s'esperin un momentet amb aquesta intriga, que el veurem en seguida amb aquest color groc. I aquí tenim, el 580, del Rubén Rojas i el Llorenç Muñoz. Fantàstic, com ens agrada. Que bé ens ho passem, tot i amb aquesta pluja, o precisament per aquesta pluja. I ara ja estem veient que estan havent-hi molts menys ensurts en aquesta zona. Aquests pitjors, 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 moments de nervis en alguns pitjors, i hem tingut fins i tot controls a 360 dignes d'una gincama competitiva. Volem a veure com ho gestiona el 580 Sporting, el Rubén Rojas i Llorenç Muñoz. Tenim aquest dorsal, amb aquest dinetex, que ens indica aquí el González Pial tenint en tornada, recordant aquell Rally Monte Carlo que ho portaven tot ben sovint. I tant, i tant. Són aquelles decoracions que recorden els ratllis d'una altra època i, lògicament, doncs, és fantàstic que sigui d'aquesta manera. Veig que hem trobat finalment aquesta varietat i que la pluja que tan necessària és en el nostre entorn, a la nostra terra, doncs ja hi torna a ser. Abril aigües mil, que diuen, no? Doncs des del primer d'abril, ja. Des del primer d'abril, sí, sí, doncs vinga, i bons ratllis, i sobretot doncs que no hi hagi gaire censurs, perquè això també doncs és una dificultat afegida, sobretot doncs el tema de la gestió de pneumàtics i tot el que ja sabem. Quan veig que hi ha canvi ara mateix, doncs ja en el, passem ja de la velocitat en els de la Legend i regularitat.
Efectivament. I bé, doncs, com que tenim pluja, tots en aquest cas haurem d'optar per aquella mitjana una miqueta més curteta, eh? Aquesta mitjana, doncs, que aprofitem, ho podem mencionar ara, eh? Mitjana velocitat per la regularitat esport i regularitat, doncs comencem la regularitat esport, que en aquest cas, doncs, entre el quilòmetre 0 i el quilòmetre 5 haurà de ser de 65 km per hora, concretament els 5.057 metres, i a partir d'aquell punt fins al punt de cronometratge final, els 15 km i 26 metres, doncs haurà de ser de 60. Això en el cas de la regularitat esport, la regularitat normal, ja ho recordarem quan arribi el moment, però tot el tram haurà de ser, doncs, aquesta mitjana de 50. Una velocitat, doncs, una miqueta més baixa per garantir, doncs, el compliment d'aquesta regularitat i també, doncs, la seguretat per part de tots els participants. I bé, doncs, lògicament, la veiem arribar a aquest fort focus, tal com havies comentat, el Joan Riera i el Santiago Soler, que ara segueixen donant guerra. Aquestes unes decoracions més explícites i més recordant els autos d'unes altres èpoques i altres, doncs, amb unes decoracions molt més minimalistes, no? Quan ja veiem sortir el BMW 323 del Joaquim Gomà i el Joaquim Turón, que surten sota la denominació de Legend amb el dorsal 101 i que van a ritme de regularitat esport. Han decidit que sigui d'aquesta manera. I aquí, doncs, ja tenim, aquests ja són competidors de la regularitat, Jordi Fanlo i Daniel Rodríguez. Amb el Porsche 911 SC, una d'aquestes unitats, doncs, que tant i tant utilitzades en el món de la competició d'històrics i de clàssics. Sí, i a més ens encanta perquè ens porta realment directament a una altra època. I com dèiem, si ens oblidem potser d'alguns dels logotips que porten, que són potser més moderns, fem així, mirem en borrós, doncs encara trobaríem alguna sorpresa, com la del focus que veiem en imatge, que, doncs, en aquest cas, en el Sergi Romeu, doncs, s'ha fet una mitja virolla, encara l'ha controlat prou bé. Doncs dèiem, amb alguns, si li traiem alguns d'aquests logotips, doncs potser més moderns, podria gairebé fer-nos passar aquest Porsche com si estiguessin veient imatges d'un rally de fa de ben bé 35-40 anys. I això, doncs, és un autèntic viatge en el temps que, un cop ja hem acabat amb els cotxes de la categoria de velocitat, doncs ara sí que entrem verdaderament en territori viatge en el temps. I seguim, amb les virolles. I mira com animava el públic, com animaven aquí el públic. Sí, senyor. En Roger Serrador i el Jordi Vilalta, que no perden el bon humor, el bon rotllo, i aquí els veiem flat out, gas a fons. Sempre amb el pedal al fons. Clar que sí, on es pugui, on no es pugui, doncs afluixarem una mica, no? Com diuen els amics gallecs, pe a xapa. Ah, això mateix. Sempre recordant-los també que també tenen feina aquest cap de setmana, perquè això dels ral·lis a Espanya és qüestió de setmana rere setmana. Sempre tenim activitat. Sempre hi ha un ral·li o altre on corre. I, lògicament, doncs, estem molt i molt contents que així sigui, encara que a vegades, doncs, ens dona molta feina. Ja està bé. Doncs una mica llarg, al final, ho hem dit, aviam com ho solucionaven. Bé, doncs, per darrere de les proteccions. I aquí, com se sol dir, no ha passat res. Amb aquest 500 Sporting que feien, doncs, des dels anys 90, una copa de promoció que, òbviament, doncs, va tenir fins i tot la seva vessant internacional en unes finals que es van disputar a l'entorn de Girona. Hi ha la Javier Domingo i l'Antoni Moragas amb una altra d'aquestes unitats del Porsche 911, en aquest cas un 911, no un SC. Ja ho hem comentat pel matí, però hi ha diverses unitats amb diverses tipologies d'aquest 911, que sempre ha mantingut aquella línia, aquell perfil tan reconeixible, doncs, des dels seus inicis fins als nostres dies, tot i que al final hi havia alguna comparació que la poden trobar online, amb unes diferències de mida que pràcticament espanten, però el perfil s'ha mantingut igual. I tant, efectivament. I aquí tenim un que es manté molt bé, que és aquest Peugeot 205 GTI 1.9, una bèstia, veritablement, fins que va aparèixer el 205 Rally amb un altre plantejament una mica més agressiu, però aquesta és una veritable màquina de carreres, amb un motor passant al davant perquè li doni
una bona enganxada a la carretera. I qui el porta? Doncs el Jorge Auret i el Gil Tarragona. Sí, un cotxe que a més en la seva època doncs, era molt desitjat, no? Perquè era un cotxe molt espartà, molt fet, molt pensat per gaudir-lo amb tram, per gaudir-lo en carretera, en una època doncs, que també es tractava la carretera d'una altra manera. Un cotxe molt ràpid, en una època en la qual doncs, hi havia el Fiat Uno Turbo, el R5 GT Turbo, i clar, tots eren bufats i en canvi aquest era diferent, era aspirat. Sí, sí. Però bueno, un cotxe d'aquells que, com se solia dir, s'havien de tenir mans, també, per... Sí, sempre. Sempre. Lògicament, clar, qui portava una tracció al darrere, com estem veient ara mateix amb l'Ignasi Segura i l'Oriol Martinell, doncs era una cosa, i els que portàvem, doncs, tracció al davant, era una miqueta més permissiu, no? Una mica menys espectacular, però quan te n'anaves cap al davant, el cotxe no entrava al revolt i no entrava, o sigui que ja podies fer el que volguessis. I quan veiem aquesta decoració, amb aquest BMW amb el Telefunken, és impossible, ho dèiem pel matí, és impossible no recordar el mític Pep Bassas amb aquell M3, l'E30, històric dintre dels ratllis del nostre país. A més, va pujar la nau. I aquesta decoració de Telefunken va ser amb el 325 tot just abans de l'arribada de l'M3. I aquí tenim a la família Rosa, l'Albert Rosa i el Jan Rosa, que van tenir mala sort en els últims ratllis on han disputat, però bé, en tot cas doncs, continuen en aquesta regularitat esport. Recordo quan van començar fa 3-4 temporades a regularitat i al final doncs, s'han liat la manta al cap i han dit, vinga, va, doncs, anem a la ràpida i aquí estem. I a més el Jan Rosa, que també doncs, ha anat al Dakar, en clàssics i bé, doncs... moltes coses, no?, en els últims anys. Aquest Peugeot 205 GTI 1.9, una màquina molt ben triada. Aquesta és de l'any 88, l'anterior era de l'any 90. Ja ho tinc jo molt per la mà, perquè era quan em vaig treure el carnet de conduir i teníem molt pendents cotxes, matrícules, models... No en sabem ni la meitat. Narcís Marco, Clàudia Marco. I la Clàudia aquí, netejant el vidre perquè s'ha de poder veure el que hi ha al costat també, les referències. Amb un dels pocs Citroën ZX 16 vàlvules que van quedant. Encara tenim... podem anar gaudint. Un altre dels mítics de l'automoció del nostre país. Quants ZX havíem vist per la carretera? Que pocs se'n veuen ara, que pocs! Bueno, va ser un cotxe molt venut, amb molta situació... amb unes copes de promoció que eren el nivell top, perquè Citroën apostava per fer la copa de baix, la copa de base i la copa superior, i clar, doncs lògicament això animava molt les ventes d'aquelles èpoques. També a punt de la sortida entre aquests equips de la regularitat esport. En aquest cas, doncs, una versió, lògicament, el ZX 16 vàlvules amb la versió 3 portes, que era la que es feia servir doncs, per les copes de promoció i per les preparacions de ratll i de Piedrafita Esport i companyia. Anem a l'espera de que vagin sortint. Mentrestant, doncs, aquest encreuament. Aquest any, com que es fa en el sentit contrari, doncs es veu diferent a com es va veure l'any passat. ...911 del Xavier Domingo i el Toni Moragas. Quan veiem també aquest ordre de sortir d'aquí a als reagrupaments previs. Ramon Surroca, el Pau Romero. Pau Romero al volant, Ramon Surroca a la dreta. I aquest ja és un 1.3 ratlli. Sí, aquella versió ja més performant. Sí, un bloc motor més lleuger, però molt radical. A més, doncs, sortia una miqueta més econòmica, que era 1.9, doncs
per les unitats que es van posar a la venda. Més que se n'haguessin fet. Sí, sí, són aquells vehicles que d'alguna forma o una altra són un encert de per si. I van de nou les produccions. Anomenant la pluja. Hem canviat a dos minuts entre cotxe i cotxe pel que estàvem escoltant. Molt bé, també això és una qüestió de seguretat. Ens durarà una miqueta més el streaming, però veritablement doncs, hem de garantir la seguretat dels participants. Encara ens queden, després d'aquest tram de Canes-Santigosa, el pas pel tercer parc d'assistència, on ja deuen estar alguns dels pilots de velocitat. I tindrem dos trams més, segona passada per allà és i segona passada per aquest tram. Ja uns horaris gairebé de nit, que també són molt bonics. I al final, doncs, a veure, convidar-vos a tots i a totes al lliurament de trofeus, encara que sigui doncs, amb una miqueta potser de pluja i que no fa un temps molt, molt plàcid, però convidar-vos doncs, a formar part, a participar. L'últim parc tancat serà la plaça del Monestir, final del Rally, i el podi a la plaça de l'Ajuntament, en aquest cas de Rico. Home, crec que en aquest cas avui gairebé es pot fins i tot celebrar aquesta pluja, perquè aquí tenim un equip també interessant, perquè és el Jaume Pons i el Gigi, el Sergi Giralt, el pare del Xevi Pons. I ara han decidit doncs, també provar la regularitat amb un dels millors copilots que hi ha actualment en el món de la regularitat, que és el Sergi Giralt, en Gigi, i que també ha provat el volant. O sigui que tenim gent molt i molt polivalent. Ja quan veiem, si bé veiem els cotxes més moderns com portant els Pirelli, marcat amb groc, aquí ja van amb els Cinturato, un nom mític, i amb el color que en temps recents l'hem vist amb els pneumàtics de pluja de la Fórmula 1. Encara que evidentment això és una reutilització, anem a dir, visual, però bé, ens agrada aquestes referències mítiques dels noms doncs, que Pirelli utilitzava amb els seus pneumàtics des de fa ja tants i tants i tants anys. I que bé que ha utilitzat Pirelli realment aquest màrqueting de nom de aquests noms que tant recordem els aficionats al motorsport, que altres marques potser, doncs, potser no han aprofitat tant, no? Els Eagle de Goodyear, en fi, aquests noms que sempre recordem i que potser no tots han sabut donar-li tant màrqueting. Doncs efectivament, per això hi ha la història i per això la tractem de recordar en els moments que podem. Pel Motorclub Sabadell també es presenten el Joan Galtés i el Jordi Galtés, de recordar que aquesta prova l'organitza el Motorclub Sabadell amb la gran col·laboració de les institucions encapçalades doncs, per l'Ajuntament de Ripoll, pel Consell Comarcal del Ripollès, la Diputació de Girona, que d'alguna manera doncs, estan sumant, i els diferents municipis que hem vist ara fa una estona a la part de baix doncs, d'aquesta pantalla, els logotips amb els escuts de les diferents poblacions que molt amablement doncs, donen suport a aquest ratlli. A vegades doncs, donar suport és facilitar que es puguin fer aquestes competicions. Doncs amb BMW 325 apareixien en Joan Galtés i el Jordi Galtés en el 20è aniversari del Motorclub Sabadell. En aquesta 24a edició del Ratlli de la Llana, un ratlli que es va recuperar dels d'anteriors èpoques, i compte que aquí hi havia una miqueta de pedra, eh? Sí, això ho anava a dir, això sembla més aviat pedra que no, sí, sí, que no pluja. Sí, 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 el porta ben recollit, aquest Porsche 911. Porta una bona safata al darrere per poder-ho fer, així. Doncs sí, sí, el Josep Costa i el Marc Duran que tindran feina, quan acabin el tram, de buidar-lo. Doncs petita calamarsadeta,
la que hem tingut en les zones prèvies, cosa que potser no esperàvem, no? Però és el clima mediterrani. Doncs sí, esperàvem, ho dèiem abans, ahir ja parlàvem de clima mogut, esperàvem que podria haver alguna sorpresa, però home, la sorpresa havia de ser pluja, en tot cas, no calamar-se. I tant. Doncs poquet a poquet, en alguns casos, la gent de la regularitat esport anar patint una mica més. I també ara es presenten amb aquests colors tan imponents aquest 115. A més, amb decoració també força adequada, perquè això no és una impresa qualsevol, és l'impresa 555 GS8, eh? Sí, sí, correcte. El Carlos Ródenas i el José Antonio Ródenas. És fantàstic que es portin aquests autos i que es posin a la línia de sortida. A més, uns autos que amb poca preparació, aquí han tingut un petit... Sí, no, ja marcats pel matí, eh? Sí, i tant. Però bé, clar, quan anem a córrer, encara que sigui a regularitat, doncs anem a córrer. Surten ara el Jordi García i l'Àlex Guillén, hi ha hagut una inversió de posicions de sortida per qüestions doncs, d'ordre i de prestacions. Aquest és el Volkswagen Golf GTI, que comentaven aquests participants de l'associació Velocicat, que formen part dels últims, potser hi hauria algun més, de participants a la regularitat esport. Efectivament, i doncs ja ho dèiem abans, però bé, amb aquesta pluja que estan trobant-se, doncs hem hagut d'optar per aquestes velocitats o aquests targets de mitjana una mica més reduïts. Doncs això encara serà més notori amb el cas de la regularitat estàndard, que passarà a ser aquest target de 50 km per hora de mitjana, fet que agrairan, em sembla, perquè tal com està l'estat de la pista amb tanta aigua, doncs ja començarà a ser una mica més complicat. I aquí tenim precisament doncs, el Volkswagen Golf, el primer participant de la regularitat estàndard, amb el Esteban Mune i l'Olga Feliu, doncs, com dèiem, ja són els primers que hauran de fer aquesta mitjana de 50. Aquí veiem passant en Pons amb el Gigi. I després els veurem quan alternem una mica doncs, la sortida de l'Esteban Munné i l'Olga Feliu, que són també habituals en el món de la regularitat, amb aquest Rabbit, amb aquest Golf GTI MK1. Ja aquest tram per davant. Recordem 14 km i 900 metres. Arriben ara, doncs, aquests són els jefes de la regularitat, perquè són el Carles Miroilla i l'Ivan Mat, que veritablement n'han guanyat unes quantes. I ja fa dies que van junts amb aquesta muntura. Amb aquest 911, una de les aquestes versions SC, doncs a més prou... molt ochentero, no? Sí, sí, exacte, prou... Amb els paracops. Prou vuitantera amb aquests protectors, eh? Sí, sí. Seguien... en Joan Galtés i en Jordi Galtés. L'has de gravar? Grava-li molt bé. I l'arrencada d'aquest auto ja històric del Carles Miró i de l'Ivan Mat. Ivan Matavaques. Veiem el núvol. Aquestes són imatges també del directe al reagrupament previ. No, aquest és el posterior, sí. Sí, sí, aquest és ja un cop arriben, efectivament. A l'arribada. Quan arriben al reagrupament a Sant Joan de les Abadesses per anar al parc d'assistència de Ripoll, recordem, a l'avinguda del tèxtil, encara hi ha temps per veure cotxes i pilots. En aquesta
en aquest tercer parc d'assistència que es farà de 30 minuts. I després doncs, d'aquesta sortida, Santa Maria de Besora, per la segona passada per Lles i segona passada per Cans Santigos. Ja, per, llavors, acaba. Van arribant, es van situant en el seu ordre de sortida. I aquests són el Josep Conill i el Marcos Prados, amb un 3 litros, un SC també. Aquest que veiem, el del Pau Comacros i el Marcos Rivero. I la salutació, sempre amb bon humor, del Marcos Prados. Per molt que caigui el diluvi universal, aquí ens ho estem passant bé tots i totes. Bueno, allò del Wet Race ja ens agrada, no? També. Sí, sí, per descomptat. I aquí això, ho hem vist que alguns els donen fins i tot excusa per fer algun derrapatge extra a les interseccions. Ja que em deien el derrapatge controlat. Alguns més que altres, sí. però passant-s'ho bé, això sí que ens ho hem passat bé tots, públic inclòs, que els hem sentit, per tots aquells que ens estigueu també escoltant des del propi tram, in situ, que sapigueu que us hem sentit i que us hem sentit doncs, xalant. No, no. Aigua! Eh? Aigua! Mitja bé, no? Excepcional! Excepcional. Sí, mitja excepcional, estava posat a control horari. Aquí ens estan confirmant que és mitja excepcional, que és aquesta mitja bé. Mitjana bé, la 50 km per hora. En el cas dels de la regularitat, doncs baixa una mica més. Completament als 50 km per hora respecte als 55 que era els que es marcava la mitja. Metres, el que van ja el Pau Comacros i el Marcos Rivero. Ja estem, doncs, encara ens falten alguns autos com aquest preciós Turbo 2, aquest culo gordo de l'Andreu Vigué i el Josep Maria Casas. Aquelles màquines que d'una manera o d'una altra no passen mai de moda. Oh, quina meravella. A mi sempre em recorda aquest autodidacció amb aquest color, el Guillermo Barreras, que ara la seva filla corren circuits i va la mamà, que també corria en aquelles èpoques. Havia fet de copi, havia corregut la Copa Nacional Renault Iniciación, que era la que deixaven a les noies córrer en aquella època als circuits. És que amb aquest color no em porta a mi en Sainz, em porta el Guillermo Barreras. Després de la portar en blau. Sí, hi ha altres colors, que ens recordarien més l'època de Sainz. Sí, el color oficial de... I aquest, doncs, magnífic, en aquest color gris fosc. Un altre Turbo 2. ¿Qué tan de fuego? Ok. Josep Cotrina, efectivament. Difícil és si t'haguessis de quedar tan amb un d'aquesta llista, llarguíssima llista de presents. Sí. O aquest mateix que ens apareix, també, aquest Lancia. Ai, no sé, és que saps què passa? Que el Lancia Delta és que gastava molt. És cert, sí senyor, és així. És així. Tenia un al pare de l'Antonio Albacete, de carrer, i em comentava en aquelles èpoques que gastava com 31 litres als 100 quilòmetres, o sigui, una barbaritat, però clar, també anaven a una xufra important, no? Et deien... Sí. Igual te'l trobaves allò, al circuit de Calafat o al circuit del Canyís, i et deia, he llegado en no sé quantes hores, i dius, ostres... Sí, no has anat parat, eh? No, clar, no, 31 litres a los 100. Quantes vegades he disparat a repostar? Les quantes? En fi... Pit stops. Sí, correcte. Quan parlem de l'Antonio Albacete, doncs és el del mig, no? O sigui, el pare del Toni Albacete i el fill del mític i desaparegut Antonio Albacete Padre, que aquell va ser campió també d'Espanya de turismes, en unes èpoques en les que anaven amb uns aparells que eren complicats de conduir.
recordo el Chrysler 180, va ser una barbaritat. O el Proto Mepre, que encara el tenen a casa com a cotxe per aquí, que estava basat amb el Mini, amb el 1275, però allò és un aparell brutal. Aquells invents del TVO que es feien... Transformacions. Aquestes èpoques, eh? Els xapistes, quan tallaven xapa. Doncs veiem passar, per una banda, el Carles Miró i l'Ivan Mat, per aquest punt intermig, en què hi ha una lleugera boira i la visibilitat doncs és correcta. Fa maco. Va passar el Costa Brava, que se'ns va fer de nit a la retransmissió. Ho saps prou bé. Sí, sí, sí. Això... De moment portava jo dos de dos amb visibilitat molt qüestionable. Sí. Una per nit i l'any passat aquí també a Rally de Llana, per aquella presència del diluvi. Sí. I bé, si parlem d'història, doncs home, també ens hem de fixar en aquesta enganxina de l'escuderia Montjuïc. Correcte. Que ens porta doncs tant al món de raris com al món dels circuits, en aquella presència, i al món de les pujades de muntanya, costa, sí, sí. No ens n'oblidarem. Doncs aquest són l'Agustí Magnet i el Jaume Mayol, amb aquest Porsche 911 SC, es porten fantàstics. Encara que portin aquella enganxina, s'han inscrit pel Motor Club Sabadell. També hi ha una qüestió de llicències i de més, i han aprofitat molts per fer servir el mateix concursant. Sí, al final també, això d'escuderia Montjuïc és gairebé un record històric, hi ha exacte motiu, més que no, que l'equip existeixi dia d'avui. No? Efectivament. I aquí veiem com estan alguns dels autos que segurament doncs s'han... Bueno, en aquest cas sí que estaven correctament enganxats, perquè són el Josep Morlans Illes i el Josep Morlans Anguita. Aquí ja són pare i fill, ja es veu clarament la diferència d'edat. I perquè aquests han canviat de categoria en els últims dies. D'anar a la regularitat ràpida amb el Renault 5 GT Turbo, doncs ha passat a la regularitat normal. Per això porten el dorsal 102, si no els tocaria un dorsal del 200 en amunt. Aquí tenim la gent de Cop de Gas, que ens estan fent la feina maca, perquè tenim més acció, tenim tingut protagonistes, entrevistes... Cosa molt d'agrair. Es preparen també el Pere Besora i el Francisco Javier Fernández, amb aquest Golf GTI i vàlvules. Amb aquests colors, que ho dèiem, no cal gairebé ni que ens ensenyin la marca, per saber a què ens referim. 112 cavalls de sèrie, no cal grans preparacions, aquests són uns autos fantàstics. Per seguir gaudint i disfrutant. Arribant al reagrupament de Sant Joan de les Abadesses, ja el primer dels autos a l'ordre de sortida dels... En aquest cas és un Legend, però que portava les mitjanes de la regularitat esport. El pas del Pau Comatros i el Marcos Rivero. I l'arribada al punt de sortida. Un següent participant. Com és amb aquest Renault 5 GT Turbo, el Jordi Vives i el Josep Somalla. Tant la rotulació que no coincideix amb els que van pujats. Aquí que tenim l'Arnau Gustà, sí, no? Superguapo el rally, s'ha complicado ahora, pero bueno, forma parte del juego y será interesante estos dos últimos tramos porque hay pesca por vender a lo de arriba. Sí, yo veo. Bueno, pues ahora ya vemos aquí a los pilotos que ya van dirección para la asistencia, porque ahora tienen trabajo los mecánicos, tienen que poner los faros, tienen que cambiar ruedas, poner ruedas de mojado. Para esos dos últimos tramos que quedan. Que recordad que nos queda el tramo de Jaers, una pasada por el tramo de Jaers, que ya es complicado, pues con estas condiciones veremos a ver cómo pueden pasar por ese tramo.
Doncs efectivament, la gent de Cop de Gas que han estat ara amb l'Arnau Gustà, que ha estat pilot i que continua amb l'essència de pilot, però que potser doncs, encara està buscant un nou projecte. L'últim cotxe que volien preparar-se doncs, el va vendre fa poc i per tant, doncs, d'alguna manera, continuem. Quan no estem a dins del tram, que és el cas de molts, doncs a peu de cuneta o a les retransmissions, allà on sigui. Sempre hi ha feines per fer, per descomptat, i sobretot sempre hi ha alguna tasca on aportar, no? Té amor pel ral·li, sempre hi ha alguna feina, algun moment, algun lloc en el que pot, doncs, com deia, no? Aportar i ajudar que això doncs, surti millor per tots. Així és, ja sortia. Crec que era l'últim dels cotxes a l'hora de sortida, que era el Francesc Saltó i el Joan Pinyol amb el Morris Mini, que era el 212 i, per tant, l'últim a l'hora de sortida dels que teníem registrats. Hem de veure si ha d'arribar algun més d'algun que s'hagués reenganxat, o en principi no. Així, doncs, ara estarem veient el pas d'aquests autos que ens queden, ara amb el Lancia Delta Integral i del Ernest Kraus i el Josep Palomera, que van tranquil·lets, fent-nos gaudir dels autos d'una altra època. I per tant també doncs, recordant el que deien els companys, els amics de Cop de Gas, ens queden per davant, doncs... ens queden encara al ral·li, li queden dos trams cronometrats, els cotxes van a l'assistència de Ripoll, tal com us ho comentava, a l'avinguda del tèxtil, per si algú té ganes i s'hi vol acostar. Després ja, doncs, segones passades per Lleés i Canes Santigosa, en horari ja nocturn i amb l'aigüeta que potser anirà caient, i final del ral·li a la plaça del monestir de Ripoll, plaça de l'Ajuntament al podi, així que doncs, a gaudir-ne encara d'una vetllada de ral·li en aquesta segona prova puntuable pels campionats de Catalunya de ral·lis d'asfalt i les diferents categories que estan presents. A la general, el Xavi Vidalis i el Jordi Areu estan manant, s'han emportat tots els escrats fins ara amb aquesta nova unitat de l'escola Fabia RS. Pujada de grau, entenc, perquè a l'altre cotxe, a l'R5, el deuen tenir ja amb combinació amb especificació de terra. Així, per tant, doncs, tenir un de terra i un d'asfalt. Porta la gent de Palma, això ja és qüestió d'ells. I, en fi, doncs, l'Alejandro Mauro a 1 minut 26, amb el Diego San Juan, el Maria Parés i l'Eduard Ferran a 1 minut 43 de l'anterior, o sigui, a 3.09 de... Aquí hi ha bastantes diferències ja grans. El Xavi Domènech a 22 segons del Maria Parés. Bueno, encara hi ha cosetes aquí a decidir. El Gil Membrado, primer de dues rodes motrius del davant. El Xavi Domènech, primer de les dues rodes motrius del darrere. Així que, doncs, està quedant una cursa força, força interessant. Estem veient els autos d'aquí, d'aquesta zona, de Canes Santigosa, del diguem, del reagrupament de Sant Joan de les Abadesses. I aquí estem veient encara algun dels autos que reenganxaven al Super Rally. Doncs encara tenim encara algun altre. Però nosaltres encara ens queden alguns cotxes per passar per davant de les càmeres. En aquest cas tenim aquest amb la decoració de Martini, que també en vam tenir el Rally de Guanajuato, México, un dels equips on corria el Marc Martí, de Latinoamèrica, portaven també una decoració similar a aquesta. I bé, doncs estarem pendents. Vèiem passar aquest Golf GTI, que era, si no ho recordo malament, el del Pere Besora i el Francisco Javier Fernández. I ens quedaran per veure encara, de l'ordre de sortida normal,
el Jordi Vives i el Josep Somalla, i el Francesc Saltó i el Joan Pinyol. Per tant, ens quedaran aquests dos i llavors ja passarem a millors imatges del que hem vist i explicat i la cloenda d'aquesta retransmissió. Un rally que, recordem, s'ha avançat, que estem veient el pas del 211, Jordi Vives, Josep Somalla, Renault 5 GT Turbo, un rally que ha passat del mes de setembre, es va fer la prova anterior, ara el mes de març i abril, i lògicament doncs, molta feina que ha tingut el Motor Club Sabadell, un gran aplaudiment per ells, per la gran tasca que han fet, un rally que era puntuabilitat amb coeficient 6 i que ha pujat a coeficient 8 a la velocitat. Veiem que encara surten i sortiran cotxes del Super Rally. I a més, un canvi de calendari que es va confirmar prou tard i que, per tant, doncs, encara més mèrit per aquesta feina, per posar-ho tot a punt, doncs, perquè estigués en el temps adequat. I en aquest cas, doncs, era el Citroën Saxo BTS 8 vàlvules de la Laura Benús i la Mar Pla de Llorenç, doncs que per el Super Rally encara s'afegien al final. Doncs amb aquest auto dels anys 70, que és aquesta unitat del Morris Mini, del Francesc Salto i del Joan Pinyol, que van inscrits també pel Motor Club Sabadell, i són els últims en l'ordre de sortida normal de la regularitat. Encara quedaran alguns cotxes de Super Rally, però les condicions meteorològiques doncs, fan que nosaltres ara mateix donarem el punt i final a aquesta retransmissió. Convidar-vos a tots i a totes doncs, encara a passar pel parc d'assistència a l'Avinguda del Tèxtil de Ripoll, per el reagrupament de Sant Joan de les Abadesses, que estan ara mateix allà, pels trams de Llaés o de Canes Santigosa per les segones passades, i el fi de festa, doncs, parc tancat a la plaça del Monestir i final del ratlli, i el podi final i en lliurament de trofeus a la plaça de l'Ajuntament de Ripoll. Ha estat un plaer doncs, acompanyar-vos. Gràcies, Àlex García, per liderar i acompanyar i fer costat, doncs, és igual que estiguem al World Rally Car, que estiguem al Campionat de Catalunya, que bé que ens ho passem. Ens encanta. Això és rally en estat pur, amb molts sentits, i sobretot doncs, perquè és un rally que també és més nostre i també ens el sentim molt nostre i el podem gaudir potser de forma més propera amb tots vosaltres, no? I això és el que més ens agrada. Doncs esperem retrobar-nos a la 25a edició del Rally de la Llana, també amb un bon streaming en directe. Moltes gràcies a tots i a totes. Us deixem amb les millors imatges que hem enregistrat, que hem explicat i que veureu. I fins a una pròxima ocasió. Salutacions també de qui us parla, José Manuel González. Gràcies també a la gent de FGF Produccions, que han estat doncs, molts amb les càmeres xupant-se i bé, doncs, que s'aixuguin bé i que agafin una manteta. Que ho passeu molt bé. Gràcies. Fins aviat.